Medicaila tinc 30 anys, faré 31 este desembre i ara mateix soc tatuadora. Jo me'n recordo que mon pare em va portar a un concert de música celta i jo vaig veure aquell home tocant el violí apassionadament, cantant, ballant, i va ser en plan, papa, jo vull tocar això. Vaig començar amb el violí, realment, i a la setmana, a les 2 setmanes, mon pare em va apuntar a música. El que passa que vaig agafar una tendinitis i el professor em va dir és una mala pose, si vols agafar aquest instrument que estaràs més còmoda. I va ser a partir d'ahir que vaig començar el violoncel, va ser per una tendinitis, no va ser perquè jo el trigués. I bé, vaig començar a fer música, però allà als 14-15 anys, en l'ador de l'adolescència, anar a música ja no t'agrada, se te fa un pal. I vaig començar en el tema de cantar, però sempre que he fet algun tipus sempre he fet cançons o el que sigui, sempre he introduït la corda. Per a mi la corda és molt important. Crec que té un sentiment, té una bellesa diferent que li dona a la cançó un sentiment diferent. I és algo que sempre fico en les cançons. Jo no vaig decidir presentar-me, simplement me van buscar perquè hi ha gent que se dedica a buscar talents, diguéssim, per redes socials. I així va ser. Jo no tinc antena de tele, no sabia que estàvem fent un càsting i me va sobtar, en certa manera, que algú se fixés, no? I al final vaig decidir presentar-me perquè no, és una oportunitat, te veu gent i és una porta bastant gran i que no saps l'oportunitat o no saps què te pot sortir, no? I va ser en plan, anem a presentar-nos. Ho recordo bastant estressant, perquè sóc una persona bastant tímida en aquest aspecte i que vulguin saber la teva vida, que contes la teva vida a persones totalment que no coneixes i estàs moltes hores en moltes entrevistes i va ser una mica agobiant, en certa manera. Jo crec que ara, si tornés, com ja tinc aquesta experiència, ja sabria com interactuar o sabria potser donar una mica més de joc, però en aquell moment que me vaig tancar molt, me vaig sentir molt pressionada, diguéssim. Però no me tornaria a presentar. Per a mi va ser bastant agobiant que m'entrevistessin, sobretot que me pressionessin en la meva vida personal, perquè quasi que no volien saber de la música, volien saber de la meva vida personal. I això me va frenar moltíssim en aquest aspecte. I sé que si tornés seria exactament el mateix. Així que prefereixo que si algú me reconeix en l'àmbit de la música, que sigui per una altra rama, per un altre motiu, que no per la tele. Va ser una mica agobiant perquè ningú te coneixia al poble i de cop i volta tenies coses al buzón, saps? Va ser una mica xocant al principi, però veus que la gent realment li agrades molt i és la seva manera d'expressar-ho, no? Que te troba pel carrer, Keila, molt bé, ho has fet superbé, no sé quantos, t'havies d'haver quedat. És guai, realment és xulo. Sí. I te dona oportunitats que potser mai hagués aconseguit, com tancar festes del poble, es van fer un concert molt gran i molt xulo i això estic superorgullosa. Va anar bé la Voz perquè me va conèixer molta gent i vaig tindre l'oportunitat de començar a gravar un projecte que va ser el projecte musical que també se diu Ectoplasma, com l'estudi. Però jo crec que me va agafar molt mala època. Quan vaig començar a gravar ens va pillar el Covid, vam tindre que parar 2 vegades. Vulguis o no, això te desanima una mica. I ara mateix la música la tinc una mica en stand-by, la tinc pausada, perquè sento que he invertit molt de temps, molts de diners i com que no acabo de tindre la recompensa que jo esperava. Llavors, m'he de buscar la vida i el tatuatge sempre ha anat en mi de la mà. Jo des dels 17 anys que estic començant a aprendre a tatuar, llavors se me va donar l'oportunitat de poder crear un projecte d'estudi per a tatuar. I això he fet, i això sí que m'està donant diners. He estat treballant a un estudi de tatuatges, fa 5 anys que treballava, i vulgués o no, cada tatuador té el seu estil i té la seva forma de treballar.
jo estava superbé, però sí que necessitava com independitzar-me i fer este salt. Jo ja tenia una clientela, no va ser una cosa a lo loco, sinó que jo ja sabia que tenia un tipus de gent que ja m'esperava en aquest aspecte, en la forma en què jo tatuo, i això me va ajudar a fer el salt. Perquè en la música és el que t'he dit, jo he invertit desgraciadament molts de diners i quasi que no s'ha recuperat molta cosa, perquè vaig començar a gravar i no se van poder fer concerts, no se van poder fer pràcticament res en l'època que jo vaig començar. Llavors va ser com una mica de mala sort. No és algo que fos culpa meua o que, saps? Pues així és la vida i a vegades passen aquestes coses. Jo sé que està ahí i que algun dia ho retomaré una altra vegada i tornarem i buscarem l'oportunitat, però de moment està ahí i després ja ho agafarem altra vegada. Jo vaig començar a tatuar, a practicar en línia molt fineta. Llavors, vulguis o no, en els tatuadors és molt més fàcil agafar i fer una línia perfecta en una línia més doble, diguéssim. És com quan agafes un permanent, fas així, te queda una línia més nítida si el permanent és més doble, però si agafes un boli i fas així, és més fàcil que la línia te surti més variada. Llavors, no sé, va ser com vaig començar a aprendre d'esta manera, en línia fina, a la gent els agradava més com els tatuatges més finets, i me vaig com especialitzar en aquest tipus de tatuatge. Per què ectoplasma? No sé, és una paraula que sempre m'ha agradat i el seu significat, això realment ve de les mèdiums. Quan exorcitaven, no, quan intentaven connectar en un espíritu, sortia com una espècie d'ectoplasma, que l'ectoplasma és una cosa vaporosa, que surt de la boca, i això com que la persona que estava connectant és com l'espíritu, no? Llavors, per a mi l'ectoplasma, com ho diria? És com quan tu escoltes una cançó meua, és com que estàs invocant i la cançó és com l'ectoplasma, no? Que t'està explicant la història, t'està explicant... és com aquell fantasma que t'explica i és com la invocació meua de les cançons. És una mica raro, però...